No. Deixes de comprar, eh, aquestes bosses. No, què deixes de comprar, no? Sí, no, no, Carrefour, sí. I ha de ser orgànica. I la paleta de cork to foam next, mira, to... eh? M'agradaria saber per a què ho va investigar aquesta persona. Sí, quant de temps va perdre per això, no? No, però està bé, no? Saber-lo. No, no, evidentment, està bé saber-ho. Si ja tens aquest problema, ja saps la solució, eh? Mira, per favor, què me dius? Recordeu el que li ha costat? Sí, sí, de ficar-ho dintre. Mira, Què tal? Molt bé, Armengol. Molt bé. Molt bé, molt bé. No, perquè també, perquè sempre estem aquí una mica de cachondeo, però a vegades porto documentació molt valuosa. Sí. Però en quina situació de la vida ens podria servir això? No sé, el problema és que quan passen aquestes coses està, no, i exacte, està plena l'ampolla. Llavors, quina gràcia té? Ficar una plàstica... No, te bebes el vino i després con más gracia van aquí. Todavía no tendrá para poner la bolsa dentro de la bolsa. Buffer. Pero al menos el resto de la familia se va a reír mucho del tema, ¿eh? No, mira, no. Et recomanen que si ens avorrim un diumenge a la tarda des de realització, que aquest seria un bon exercici. Ah, de fer-lo aquí directament, sí, o no? Sí, lo podem fer en directe. També? Això, eh? Però hem de venir un diumenge a la tarda, eh? Diumenge a la tarda. No, però i on compraríem un suro així, sí, una ampolla? Sí, ja m'he de trobar, jo crec. Sí, no? Sí, o què? No fa falta comprar-lo, tothom qui no té un suro a casa. Amagadet en algun raconet. Primer farem, mira, podríem fer un dinar i amb el que... Clar, ja està. En bevem el vi i dobleguem samarretes i... Mira el pont que hem donat per fer un dinar. Mira, tot el que passa és que estan muntant una calçotada, però com que aquests calçots no m'agraden des de realització, muntem una caragolada. No, però a veure, da igual la calçotada o la caragolada. Tindrem vi o no tindrem vi? Això ja està fet, home. Està fet, sí, farem la prova. Pues molt bé. Vinga. Bueno. La setmana que ve farem l'espai, no farem l'espai, què farem? Farem l'espai una mica canviat, perquè ho dic jo. Pots avançar alguna cosa? No. Jo sé que la setmana que ve, a aquesta hora, heu de venir... jo no tinc res, o sigui, no puc fer res ni decidir res. No, heu de venir vestits amb un color similar, perquè formareu part d'un equip. Pues si ens haurem de trucar pel matí. Nosotros sí que nos tendríamos que llamar por teléfono. Pues yo amb la Lorena no necessito. No, perquè nosaltres tenim obert el camí. El camí, no, nosaltres no. Però nosaltres no. Llavors hauríem de fer-ho. Te truques tu, què fem? Bueno, aclariu qui truque, perquè clar, després allò de ens truquem i qui truque. No. O sea, los dos igualitos. Fem una cosa, si tu no em truques, te truco jo. Vale. Si veus que jo no te truco, me truques. Mira, que solució, m'he dit. Ara faria allò d'anem a publicitar. Què farem, què farem? Ens ho pots explicar? No faran 5.000 cèntims? No, jo lo único que sé, no sé si se pot dir, però jo lo diré igualment, que se presenta un llibre realment interessant i molt espectacular. No sé si té relació o no amb el dimarts que ve. Sí, té molta, molta relació amb el dimarts que ve. O sigui, però el dimarts que ve quin dia és? El dia 20. El dia 20. I la presentació del llibre és? El dia 22. 22. Pues llavors, aquí portarem un llibre abans que es presenti. Que bé, veurem un llibre. Veurem un llibre abans que es presenti. Serà autèntic o serà... Home, esperem que sigui autèntic, no? Vale, molt bé. Que no sigui pirata. Interessa a tothom, és per a tots els públics, perquè els que no us agrada llegir hi ha poques línies. I els que us agradi la il·lustració hi ha molta il·lustració. O sigui, que és per a tots els públics. Tu ja has pogut llegir alguna cosa? Sí. I què t'ha semblat? N'he dit una frase, però n'he dit, m'he mort de riure. Voldreu conèixer una personeta, però no podeu conèixer-la. Podeu conèixer a la seva progenitora, com és això? Sí. Vale, ja està, fins aquí. No hi ha premi, no hi ha premi. Hem de dir que hi ha un perfil al Facebook amb el nom d'aquest llibre, Cosetes d'Ivan, i que es podeu fer fans si voleu. I podeu veure ja una mica. Jo m'he fet fan. I tu t'has fet fan? No, encara no. I què fas sense fer-te fan? No m'he connectat al Facebook, m'he posat des de fa un mes. Però bueno, jo ja he vist el llibre. Tu no t'has fet fan? Mira, a l'inrevés de tota la gent que s'ha fet fan, que no ha vist el llibre, la Lorena ha vist el llibre i no s'ha fet fan. Però... jo, mira, aquí està el perfil del Facebook de Cosetes d'Ivan. Sí, puc dir que la Lorena vaig compartir amb ella el moment de veure el llibre i no parava de riure. És que... molt bonica la portada, també, s'ha de dir. Molt bé, bueno. És un llibre que té molt a veure amb l'Ermengol i la Mariví. Hasta aquí puedo leer. Mira quina casualitat. No? Goita, tu Ermengol, i tu i jo sense saber-ho. El món és un mocador, eh? I tu que has fet aquest llibre? No sé, però ara me saben... Bueno, venim la setmana que ve i ens saben temps. Dimarts, però igual i tots. Ens hem de trucar pel matí. Sí, veniu... No, ens trucarem. Ropa interior també la misma o no? Home, clar, sempre conjuntats. Molt bé. Pel que pugui passar.
Eh? I ben depilats, eh? Perfecte, depilats, sí, sí. I dutxadets i... Això sempre, home, no. Això ja se supone. Se supone. Molt bé, bueno, dimarts que ve. Dimarts que ve. Lorena, gràcies. Ermengol, fins aviat. Nosaltres fem una pausa i avui visitem virtualment Vietnam.